Doncs bé, Trobes tu de Sun és una peça de les últimes que he pintat i evidentment està basada en un tema totalment d'estiu. Està treta a partir d'imatges de la Barceloneta actual, que és una zona on m'agrada molt anar a fer fotos. Llavors, amb aquesta peça en concret, m'agrada molt deixar totes aquestes transparències. Ha sigut d'execució ràpida, amb certes zones de quadre i altres molt lenta, altres que he volgut deixar les transparències i il·luminen molt. Què m'agrada d'aquest quadre? Doncs la llum que té. Per mi és la base. La llum i el contrast és la base de la meva pintura. I evidentment la figura humana, la figura femenina. Bé, hi ha zones que semblen no gaire treballades, però estan molt treballades, perquè estan rascades, tornades a afegir, sense dir el que, per exemple, aquest punt fos, aquest quadre, veuríem que no funciona perquè cauria la composició. I bé, no sé què més explicar. M'agrada com està solucionat. Hi ha quadres que són molt insistits i aquest, en canvi, va ser com una revelació una miqueta. Vaig començar amb molta il·lusió i la vaig acabar amb la mateixa il·lusió. M'he sentit molt identificada amb aquest quadre, la veritat. Per això també he volgut que treball. I bé, espero que us agradi.